Va, aneu-vos a rentar les mans que dinarem de seguida. Què, com estàs? Fatal. Tot el dia que penso en la Paula. Abans he trucat al Marc i m'ha dit que havia entrat a quiròfan. Ai, quin dia. Sí, ja ho pots ben dir, ja. I si t'explico el que m'ha passat aquest matí... Mira què m'he trobat. Uau! És xulíssim! Li devia caure el Peter ahir quan va venir. Em va dir que em volia demanar una cosa. Però, Joana, això és un anell de compromís? Tu creus? Home. Jo també ho he pensat, però tractant-se del Peter, no ho sé, vols dir? Ah, jo ho veig claríssim, eh? Aquest tio està completament penjat de tu. Oh, per favor, jo completament horroritzada. T'imagines casada una altra vegada? Ai, ara no t'entenc, però no et fa il·lusió? Sí, o no, jo què sé. Ai, Charlotte, per què les coses han de ser tan complicades? Escolta, vols que després de dinar m'emporti els nens a la piscina? I així pots estar tu amb el Peter tranquil·lament. De veritat em faries aquest favor? Mm-hmm. Ai, gràcies, Charlotte. Va, preparo taula. Aquí? No. Hola. Doncs va, vés-te traient les sabates. L'Oriol? L'Oriol és el vestuari dels nois, ja t'ho he dit. Saps què farem? Ara li demanarem a la Dani que ens deixi uns xurros i jugarem a l'aigua. Perfecte. Hola. Hola. Que saps on és la Dani? Se n'ha anat. Ah, sí, que no teníeu reunió de torns? Sí. També hem fet reducció de plantilla. Jo m'he salvat pels pèls, però amb ella li ha tocat, pobra. Però ja tens que volien fotre fora bona part del personal i ens ho diuen d'un dia per l'altre. Doncs vine, pitjor per ells, perquè tu ets una monitora collonuda. Sí, collonuda i a l'atur. No et desesperis, eh? Que segur que de seguida trobes una altra cosa. És que sóc un desastre, Arlet. Volia que avui fos inoblidable i tot m'està sortint com el cul. Què vols fer, Dani? Jo també estaria creuada si m'haguessin fotut fora de la feina. Espera't un moment. No pot ser que tot se'n vagi de merda per culpa del curro. Arlet, ja s'ha acabat la peli. Doncs perfecte, va, recolliu les coses que ens n'anem. Què fas ara, Dani? Ja ho veuràs, dóna'm un minut. Per què m'ha sortit malament? Hòstia, Però què estàs buscant? Res. Escolta'm, que t'acompanyo a casa de la Joana. Ara vols venir a casa de la Joana? Sí, hi ha cap problema. No. Va, som-hi. Què, us ha agradat la pel·li? Sí, molt divertida. Sí. Hola. Hola. Mama. Què? Com ha anat la tarda? Molt bé, però puc anar a jugar a l'ordinador? Va, vés. I tu vés a rentar-te la cara, que vas bruta de xocolata. Però jo vull jugar amb l'Arlet. Va, juguem una mica, però abans rentem aquesta cara. S'ho han passat molt bé. Ah, tu també has anat amb ells a la piscina? No, jo volia parlar un moment amb tu. És que em penso que ahir em vaig deixar una cosa a casa teva. Ai, estic rebentada. Em cansen els nens. Va, que t'he preparat un te boníssim. Gràcies. Sí que és bo, sí. És de vainilla i he afegit unes gotetes de llimona. És molt fort, que t'hagin fotut fora de la feina. El món no s'acaba aquí, Arlet, i les coses encara poden canviar. Què vols dir? Doncs això, que en la vida no tots són problemes, que també hi ha solucions i bones notícies i fins i tot sorpreses. Però si això és l'anell del Peter? El Peter? Què hi pinta, el Peter? El Peter, que li volia regalar a la Joana. Dani... Per això has volgut venir amb mi a casa de la Joana? Ha sigut un dia horrorós, Arlet. Tot se m'ha girat al revés. M'ho volia currar, et volia portar un restaurant bo a sopar i amagar-te en ell dins un pastís com fan les pel·lis americanes. Dins d'un pastís? Sí, però m'han fotut al carrer i a sobre, quan et volia donar l'anell, m'he donat compte que l'havia perdut. I ara se m'acut ficar-te al té per ser original i una mica més i t'escanyo. Ai, és que estic flipant. Tu ets el millor que m'ha passat en la vida, de veritat. Et vols casar amb mi?
Tu t'ho volies currar, oi? Doncs curra tu. Què? Que no m'agrada quan et fas la víctima, Dani. Quan et poses derrotista i dius que tot et surt tan malament. Si em vols portar un restaurant bo, m'hi portes. I si vols amagar l'anell dins d'un pastís, bé, no. Això no ho tornis a fer, eh? Que he estat a punt de palmar-la ja una vegada. Però què fas, te'n vas? Sí. Demana'm com cal, Dani. I llavors, potser et contestaré.